Fotosport, el que després es va anomenar Fotosport, va néixer un 1 d'agost de l'any 1969, quan Joan Antoni Samaranch, que en aquella època era delegat nacional d'esports, va visitar les instal·lacions esportives dels Reus Ploms, a fi i efecte de veure els terrenys on s'havia de construir una piscina coberta, que era la tal piscina coberta va ser la primera que va existir a la província. El senyor Samaranch, de sobte, quan s'acabava, diguem-ne, una mica l'acte de rebuda que se li havia fet, va sortir, diguem-ne, amb una proposta que, a banda de sobtar-ne, ens va alegrar moltíssim, que era si nosaltres ens vèiem amb pit d'organitzar per compte i a càrrec de la delegació nacional unes biennals internacionals de fotografia de l'esport. Tothom pot pensar i per què es va acudir en aquell moment el delegat nacional d'esports proposar als Reus Ploms, diguem-ne, aquest insòlit oferiment que no cal dir que nosaltres ens va emplenar de goig. Llavors cal mirar bastant enrere, hem de retrocedir amb el temps i saber que l'any 1954, o sigui, molt de temps abans, un petit grup de socis dels Reus Ploms, amb un estiu també calorós, que devia ser també una mica això el que va motivar que ens calentéssim una mica el cervell. Resulta que nosaltres érem aficionats a dues coses, a l'esport i a la fotografia. I comentàvem sovint per què en els concursos no es veien mai fotografies esportives. Era veritat, perquè nosaltres participàvem en concursos de fotografia i ni en broma, en cap catàleg, ni en revistes, ni en res, la fotografia d'esport no existia, com si l'esport no existís. I clar, doncs la gent es concretava moltíssimament amb reportatges, diguem-ne, d'actes, amb retrat, amb paisatge, i diguem-ne que el repertori era reduït. I pensàvem, i per què no s'hi pot incorporar l'esport? Si és una cosa que plàsticament té una força tremenda. I dit i fet, resulta que ja sabeu una mica que hi ha un acudit aquí a la nostra terra que diu gent del camp, gent del llamp. Vam proposar al president dels Reus Ploms, que en aquell moment era el senyor Ramon Barrera, i escolti, si decidim organitzar un concurs nacional de fotografia de l'esport, vostè ens ajudarà? Home, escolta'm, ja sabeu que de diners no n'hi ha masses. Diu, però que preveieu que pots... Home, diu, clar, s'han de retornar les fotografies, vam creure que el pressupost, com va resultar, doncs era molt reduït, no? Perquè no vam fer ni catàleg tampoc després. I es va fer. Es va fer i va sortir a les revistes. I hi va haver... Bueno, no es pot dir que hi hagués un èxit, perquè seria faltar la veritat. Hi va haver, no sé si eren 20 i escaig de socis dels Reus Ploms. Després hi van participar també dos professionals, un de Madrid i uns altres de Torrelavega, i un aficionat de fora. Que l'aficionat de fora, amb els anys, va arribar a ser el president de la Confederació Espanyola de Fotografia i primer president de la Federació Basca, que era Alberto Fernández Ibarburu. No ens vam, doncs, diguem-ne, no ens vam desmoralitzar. Vam creure que, doncs, bueno, eren assaigs. Els diaris, les revistes se'n van fer ressò, que ja era alguna cosa, i llavors vam decidir, doncs, continuar-ho, però no d'una forma, doncs, diguem-ne, continuada, sinó d'una forma més aviat, doncs, diguem-ne, pausada, per donar temps a que la cosa madurés.
Després es va fer el 57, el 62, el 65, 66, 68. Primers eren solament nacionals. En van fer un que va ser ibèric, van participar uns quants aficionats de Portugal. Vam decidir ampliar-ho a llatí i el 1968 llavors ja va ser europeu. Va ser europeu i ja, doncs, diguem-ne, mentre succeïa, doncs, diguem-ne, aquest procés de buscar més àmbits més grans. Per d'altres raons, havíem entrat en contacte amb la Delegació Nacional d'Educació Física i Esports. Aquest contacte, doncs, diguem-ne, amb aquesta gent oficial va motivar que els últims concursos que havíem fet nosaltres ja d'àmbit llatí tinguéssim ja una certa ajuda de la Delegació Nacional. Vol dir que allà llavors ja ens coneixien. I això va ajudar que en el seu moment el senyor Joan Antoni Samaranch, l'any 69, sapigués que nosaltres havíem fet ja, a banda de conèixer el club, que ell coneixia d'anteriorment, de quan venia com a delegat de l'equip de hoquei del Real Club Esportiu Espanyol, doncs sapigués que podia certament confiar en què nosaltres ens podíem trobar amb capacitat suficient per fer una cosa de l'empenta que ell ens oferia. A partir d'aquest moment, doncs, diguem-ne, que el senyor Samaranch va confiar en nosaltres, o sigui, en el mateix dia ja em va agafar a banda i per donar-me unes certes instruccions, no? Clar, ell va dir que a partir del moment que la Delegació Nacional era la que figuraria, doncs, com a organitzadora i nosaltres com a col·laboradors, ell tenien una responsabilitat de que la cosa, doncs, havia de funcionar i que havia de funcionar bé. Aquesta és, doncs, diguem-ne, la part, doncs, diguem-ne, una mica per què va fer cap a això el Club Natació de Reus Ploms d'entre tot l'estat, no? Bé, sembla que ha quedat una mica clar que hi va haver uns certs coneixements, unes certes complicitats, unes certes simpaties, i tot plegat va conduir a que, doncs, que una cosa que nosaltres mai, quan vam començar aquell primer Saló Nacional, havíem intuït, ni imaginat, ni desitjat, doncs, poder mai fer una cosa de tanta envergadura. Aquesta organització, doncs, diguem-ne, del fotosport va comportar també, doncs, diguem-ne, per al Club Natació unes connexions que nosaltres, francament, no hi havíem comptat. Unes connexions en forma de política. O sigui, crec que quan es va organitzar el Saló Europeu hi van participar, doncs, diguem-ne, 7 països que formaven part del que se'n deia Bloc de l'Est. Tots 7 països no tenien relacions diplomàtiques amb Espanya en aquella època. Jo m'imagino que aquest fet, simplement, va ajudar també una mica a que després ens convidessin a organitzar Fotosport. Perquè devien pensar si aquests, pels seus sistemes, no sabem com s'ho han fet ni ens ho van preguntar, han aconseguit que 7 països que Espanya no hi té relacions diplomàtiques i participin, doncs això permetria, doncs, diguem-ne, una certa sortida, una certa, diguem-ne, més apropament, doncs, diguem-ne, a tots els altres països. Espanya, durant molts anys, va estar completament aïllada d'Europa. A banda dels països de l'est, dels altres també estava aïllada. Espanya, quan jo vaig comprar les càmeres fotogràfiques, a Espanya ni hi havia revistes de fora, ni hi havia càmeres fotogràfiques, ni hi havia res. O sigui, les primeres càmeres que vaig comprar eren càmeres de contrabando. A les botigues no n'hi havia.
Les botigues l'únic que hi havia eren unes càmeres petitetes de plàstic, que és el que es feia aquí. Per establir, doncs, diguem-ne, una certa varietat, doncs, amb les exposicions, de que cada exposició no fos, doncs, diguem-ne, una repetició de l'anterior, s'han fet, doncs, diferents edicions que, per exemple, eren solament d'esport infantil, o d'esport femení, o de neu, o d'aigua. En altres casos, doncs, demanàvem que l'autor enviés obligatòriament 4 fotografies, cadascuna d'un esport diferent. O sigui, hem intentat que no fos una repetició. Això em sembla que ja ho vaig veure l'any passat. Home, sí, que hi pot haver alguna foto que els hi recordi una de l'any anterior, però el que volíem és que cada any fos una cosa diferent. Hi ha hagut anys que, segons el tema, n'hi ha hagut moltes més, i hi ha hagut anys que ha estat més, per exemple, jo recordo un dels anys amb menys, és a dir, no curiosament, perquè possiblement és que ofereix més dificultats, és quan vam fer esports de neu. És un dels anys que va ser més fluix. Però hi ha hagut anys que han arribat 4.000 i 5.000 fotografies. O sigui, sobretot els millors clients que teníem eren els països socialistes. O sigui, Txecoslovàquia, Polònia, Rússia, la URSS, hi ha hagut anys que se rebien 1.000 fotografies de Rússia. Vam creure convenient donar moltíssima importància a alguns aspectes complementaris de la fotografia, en el sentit que, doncs, diguem-ne, en quedés record. S'han fet en diferents anys que ha estat possible, s'han fet sobres amb matasegells, doncs, diguem-ne, especial. L'últim any va ser, doncs, el 2000. Hi va haver uns anys que era molt fàcil fer-ho i després hi va haver uns anys que no ens en donaven permís. O sigui que això, la Direcció General de Correus fa el que li sembla. Un altre dels aspectes que s'ha donat molta importància és a les medalles, els premis. Les medalles són diferents cada any. O sigui, hi ha tota una col·lecció de medalles esportives impressionant, perquè es van començar amb els salons llatins, va seguir amb el Saló Europa i van seguir, doncs, una per cada escany del fotosport fins ara. Es va fer també en ocasió del 20è aniversari del fotosport un aiguafort commemoratiu que es va enviar a totes les persones que havien cedit fotografies pel fons històric. I d'aquest fons històric que nosaltres teníem, que era prop de 500 fotografies, vaig rebre una carta directa del senyor Samaranch abans que ell plegués, que ens oferia guardar-lo en dipòsit en el Museu Olímpic. Es va comunicar a través del catàleg a tots els murallistes, de tots els aquells que tenien obra depositada al Museu Olímpic perquè ho sapiguessin. I clar, doncs tothom està molt content.